Ja ho poden comprovar, arriba l'estiu al desinformatiu i també sobre el mercat d'estiu. Aquesta casa vol oferir un gran contracte a un gran jugador, a Lionel Messi. Ell s'encarrega de solucionar problemes al Futbol Club Barcelona, doncs també volem que solucioni els problemes que tenim aquí, al desinformatiu. Sobre el mercat de fitxatges, i l'equip del Desinformatiu TV no es vol quedar enrere. Segons fons oficials d'aquest programa, el Desinformatiu està preparant una gran quantitat de diners per pagar la clàusula de Lionel Messi, que és de 250 milions d'euros. L'objectiu és que l'astre argentí faci el mateix que fa el Barça, resoldre problemes, en aquest cas, problemes de guió. Davant del bloqueig de la pàgina en blanc i de la vergonya aliena que produeixen guions com el que estem llegint en aquests moments, l'equip del Desinformatiu es planteja incorporar un home capaç d'entretenir milions de persones sense haver de dir res, només tocant una pilota. President! No, què sou, de Punta Pelota? No, de Desinformatiu. Ah, així ets dels meus, home. Tu segur que em vols preguntar per lo del Messi, no? Clar. Doncs mira, al final hem dit, escolta'm, saps què? Gasta-te'ls tu. El Messi aquest no val tant. I nosaltres, doncs, bueno, últimament ens trobàvem així una mica justets de guió i vam dir, calla, què fa el Barça quan té problemes? Treu el Messi i ho arregla. Doncs fem el mateix, tu. No sabem què fer? Doncs traiem aquest xiquet que dona espectacle, tu. Així cap a gastar-se'ls, que són 4 dies. En cas que el fitxatge no es pogués dur a terme, la direcció del Desinformatiu no descarta fitxar alguna opció alternativa com Cristiano Ronaldo, Neymar o Alexis, que també fa riure molt. L'humorista Pepe Reina ha quedat descartat perquè eclipsaria els components del programa.